Hola, molt bona vesprada. Avui en el test de magazine a Teresa Forn els saludem des d'ací, des d'Ambra Llibres a la ciutat de Gandia. Anem a parlar de literatura, concretament de relats que es parlen d'absències, de maltractaments, de soledats, d'amor. Eh, són els temes que es proposa Isabel Canet, l'escriptora, en aquest el seu darrer llibre, I tu, sols tu. Eh, són uns relats que estan molt relacionats amb música i és que en aquest cas es, eh, ens emociona l'escriptora Isabel Canet amb narracions basades en cançons de Zo, o Pas, entre d'altres. Anem a parlar amb Isabel Canet sobre aquest llibre i tu sos tu. Una cançó sempre és molt més que una cançó, però d'on prové el poder de marcar-nos tan profundament? Com és capaç d'infiltrar-se en els nostres sentiments més íntims? Com aconseguís formar part de nosaltres per sempre més? Els protagonistes d'aquestes històries estan marcats per les flamirades d'aquests interrogants, un col·laç de vides que de vegades troben en la música raons per a tirar endavant i abordar els conflictes i les crisis dels nostres dies. Estem així en la llibreria Ambra Llibres a la ciutat de Gandia per a parlar d'aquest llibre I tu sos tu I estem amb la seva autora, l'escriptora Isabel Canet Isabel, molt bona vesprada Hola, bona vesprada, Daniel no. Un plaer compartir amb tu aquesta, aquesta última història eh, aquest compoi literari I tu sos tu eh, Històries que estan lligades mm, amb la música amb sentiments en el ventall més ampli de la, de la paraula Eh, una història arriscada, podríem dir, de relats? Pot ser sí que és una mica arriscada. Efectivament, és un llibre de contes inspirats en relats. Això és el que té com a singularitat aquest llibre de contes. Partís sempre de lletres de cançons, cançons molt conegudes, de grups eh, com Zo, com Carles Pastor, com Novembre Elèctric, Tardor... O sigui, músics valencians que actualment estan fent música i que són molt coneguts per part de la gent. Per tant, sí que he sigut arriscada en el sentit que m'he atrevit amb les cançons d'ells i amb les lletres d'ells a fer creacions meues, vistes des de la meva mirada i sobretot amb la voluntat de fer bona literatura. Mm -hmm. eh, com lligues aquesta combinació de les teves històries que tenen a veure amb les peces musicals? Sobretot amb les lletres. Jo he escoltat moltes voltes cada cançó i he deixat a veure la lletra que em suggerien. Uh, fins que trobar la inspiració per escriure una història que sempre fora molt fidel a la cançó. Eh, uh, els temes, per tant, són els temes que els músics proposen a les seves cançons, que poden ser des de la violència de gènere, eh, uh, l'amor, el desamor, el trencament d'una relació, uh, a vegades són cançons contra el sistema, perquè les cançons són molt diferents. Aleshores, jo he partit sempre d'aquest tema i de, a partir d'ahir he construït una història nova, que era meua, que era el que jo volia contar, partint d'això. De... I el que he fet també per a reforçar i ser lligam entre la literatura i la música és incloure fragments de les cançons dins del meu text, per a que es vega la correspondència entre el meu conte i la cançó. Sempre diem que eh, cadascú de nosaltres té una cançó o diverses cançons que li marquen en certs moments de, de la vida, no? Eh, això no hi ha dubte. Això no hi ha dubte. Jo crec que tots tenim cançons que en un moment determinat ens han traspassat, ens hem quedat en elles i ara ens evoquen molt una etapa de la nostra vida o una persona o uns fets i, i sempre les portem a nosaltres. I a mi m'ha passat això en aquestes cançons. Eren cançons que en un moment de la meva vida en què jo estava transformant-me d'alguna manera, un moment de, de canvi interior, eh, les cançons m'anaven acompanyant i m'anaven conduint i m'anaven marcant del nou territori que jo volia xafar. De manera que les volia fer meues, no volia que foren les cançons d'ells, volia que també foren les meues cançons. I la manera d'apropiar-me-les, en el millor sentit de la paraula, era convertir-les en contes. Mm. Per tant, eh, podem dir, assegurar que el lector rectora eh, es veurà reflectit almenys en alguna de les històries de relats que, que tu contes, segur. Crec que sí, perquè són històries que es passen en els nostres dies en una ciutat que pot ser qualsevol de les nostres ciutats del País Valencià. Són històries de la gent del carrer i són històries que traten de les relacions personals. I tots tenim relacions personals, no? Tots tenim històries bones i males que contar de la nostra vida. I jo parlo d'això, de les relacions personals, de la dificultat sobretot d'establir bones relacions personals a la gent que estimem. Per tant, són temes que tots ens veurem reflectits d'alguna manera o altra, haurem viscut processos semblants o diferents. A vegades no ens agradarà el que, el que veiem, perquè també en la nostra vida tenim coses que no ens agrada. Però jo crec que ens van a sentir-se identificats segur. Eh, també, poc en aquests sentiments i aquestes temàtiques de relats, eh, tal vegada eh, pot convertir-se en un colp, en un sacsejar, no? Eh, no sé si sentiments o consciències en, en algunes de les històries. Sí, perquè un conte d'entrada ha de sacsejar els lectors. El conte ha de tenir un final que fa que el lector se senta com tocat i que el convide a reflexionar sobre la seva pròpia vida. Això és un conte, no és un simple relat que acaba de qualsevol manera. És, és una manera d'impactar en la gent per a fer-la canviar també i els contes traten temes que són moltes vegades d'una gran intensitat emocional, des de la mort, des d'enamorar-se, des del trencament de perdre la persona que estimes... Eh, uh, uh, són uh, emocions molt intenses, a vegades són autèntics abismes, la gent cau en un abisme emocional del qual no sap peixit. I, i per tant, sí, ha, la emoció està a flor de pell, per dir-ho d'alguna manera. Tant, dir que, i tu sos tu, que ara parlarem del títol, eh, com va sorgir, eh, és la, el reflex apropiat de, de que la vida és una nòria, pugem i baixem. Anem pujant i baixant, però que a vegades costa molt pujar. Eh? Sí. Quan estàs tocant fons, costa molt pujar. Sí, i tu, Sols tu, el títol ve de la cançó de, del Diluvi, famosa cançó del Diluvi, i el van posar com a títol del llibre, que al principi no era, però va ser una decisió de l'editorial, per posar en primer pla el problema de la violència de gènere de la violència masclista, que és una lacra de la nostra societat. Aleshores, entre tots els temes que tracta el llibre, que jo crec que tots són molt interessants, i totes les cançons per a mi són molt bones, hem volgut sobretot destacar aquest perquè afecta a moltíssimes dones, a la societat en general, i ens perjudica a tots. Editorial Sembra Llibres, eh, aquest darrer treball, com ha sorgit aquesta idea d'este ja i tu sos tu? Com ha començat tot? va començar a partir de que un dia jo escoltant una cançó, la cançó de, que es diu Desembre, de Novembre Elèctric, em vaig sentir això com posseïda per la cançó. La música a vegades ens posseïs, sí. ens atrapa. I, I em va agradar tant que vaig dir, necessite fer alguna cosa amb aquesta cançó. I vaig escriure el primer conte, però sense intenció de fer res més que un simple conte. I, i li el vaig passar a, a Yeray Calvo, el cantant del grup, com... a ell li va agradar molt també el conte i es va establir una relació bonica entre ell i jo aleshores em va agradar tant aquesta connexió que havia fet a través de la música que vaig decidir, i si faig un llibre de contes i continuo aquesta experiència i això he pogut conèixer per exemple també a Carles Pastor, he conegut a diferents músics a, a Ona Nua també Josep Pérez i vull dir, a seu, a acabar seguint més que un conte una vivència meva un, un procés meu personal Podria, molt... Podria haver un segon una segona fase d'aquest llibre? és ben possible que hi hagi ja més, perquè les cançons continuen arribant-nos al cor, no? Cada dia n'hi ha cançons que, que ens toquen. És possible que sí, perquè clar, ha sigut molt difícil per a mi seleccionar les cançons tenint en compte que hi ha tants grups musicals al País Valencià i tants cantautors tan bons que, que la veritat és que hem, ha sigut complicat. Hi ha moltes altres cançons que jo les tinc ahir i, i sí que les faré el conte. Clar, este, el format d'aquest llibre, el seu contingut, és diferent. Eh, després farem referència a la teua trajectòria, com va començar tot la teua relació en, en, la, en la literatura, en l'escriptura. Eh, el contingut d'aquest llibre, i tu sos tu, es planteja una història completament diferent al que tens en la teva trajectòria. Sí. Però eh, això ha suposat una manera, una forma de treballar diferent, eh, un ritme de treball diferent, un platejament diferent? Totalment, sí. Jo venia de fer novel·la juvenil, novel·la de fantasia, però encara que ha sigut un completament diferent l'experiència al que jo venia fent, no m'ha costat en el sentit que, al contrari, ha nascut a mi la necessitat de fer això. Ha sigut com, ja dic, com un procés interior de necessitar parlar en una veu diferent. Mm. He necessitat de sobte dirigir-me als adults i ja no als joves per dir coses de la societat que a mi em preocupaven molt i que per a mi era molt necessari dir en aquest moment. Perquè un dels temes de llibres és la dificultat que tenim tots per a comunicar-nos entre nosaltres. Com no ens entenem, diguem les coses, no ens sabem escoltar, i se'ns queda a dins molta cosa que dir, no? I la patim. I, i jo necessitava contar coses, necessitava dir-les perquè també, per a mi, psicològicament, em m'anava molt bé, era, em, era indispensable. De manera que sí, que ha sigut un procés diferent, però realment molt saludable. Ara que acabes de dir això de clar, el, el, ser escriptor, escriptora i tractar aquests temes, és de ser una persona molt atrevida, diria jo, no? el compartir aquests e, e, sentiments, perquè no tot el món estaria disposat a fer-ho. Suposo que no, perquè clar és la nostra intimitat i no sempre, no sempre el trobes en ànims de fer-ho. Però el... repetixes en algun moment una oh, no, vegada oh, fet. Ja el dic, ha sigut un procés realment saludable psicològicament. Sí. sí. Eh, però té una cosa molt bona, la d'atrevir-te. I és que escriure és un procés que et canvia. A mesura que tu vas escrivint, vas traient coses del teu interior que estaven com latents i que tu mateixa no coneixies. I a mesura que escrius, vas, vas construint-te, vas, cre vas creant-te com a persona no me penedis que en absolut al contrari, ho recomano a tot el món escriviu les vostres cançons, els vostres contes perquè la creativitat és sana és molt sana Isabel, eh, estem parlant eh, vaig demanar-te que algun fragment que ah, sí? puguis llegir del, del llibre de I tu sols tu així és que, eh, així tenim eh, bueno, anem a recordar es pot llegir algun fragment, anem a recordar que està en l'editorial Sembra Llibres, el podem trobar així, eh, estos exemplars, i tu sos tu així en ambra, en ambra, Llibres, eh, que estem compartint amb la seva autora, Isabel Canet. Algun fragment? Sí. Ell mai no em va donar la mà. Mai no em donarà la mà. Mai. No sé si té la pell suau o aspra, si els seus dits són capaços de rapar o de caronar. Tampoc no ho sabré demà ni demà passat. Tant se val. Durant un temps ho oh vaig voler. Vaig voler la mà, la pell i la carícia. Durant aquell temps hi havia clavells a les balconades. Bé, més que clavells, capolls de clavells. Uns capolls grossos com una nou que volien esclatar i no podien perquè la primavera havia entrat amb massa fred. Jo també desitjava que el passeig s'omplira de clavells rojos com cireres, flamejants. Això ho pensava cada migdia, quan acabada l'escola, tornava a casa i contemplava les façanes entre els alts plàtans i m'entrava un gran goig de saber que tot era a punt. Només faltava un horatge propici a l'esclat. Com d'important és la teviesa, la de l'aire, la de les mans. Era bonic somiar. Perfecte. Una cosa, pròleg de Flora Sempere. Sí, la cantant del Diluvi, quan va conèixer la història, es va atrevir, ella va dir que, que sí, que sentia molt vinculada al projecte, que havia llegit els contes, li havien agradat, i, i sí, que hi va fer el conte, el pròleg, i és un pròleg que jo crec que s'ajusta molt bé per a presentar els contes que venen després, perquè parla sobretot de la vinculació amb la música. Mm. Eh, és un llibre, com molts, amb dedicatòria. Jo eh, també no sé què significa la dedicatòria, eh, la tenim així, la tenim al principi, pels cels encesos de porpra, que orinen els àngels, pel dol d'estreles mortes en nits d'agost, pels que creuen en eternitat almenys una vegada. Per què? Aquesta xicoteta introducció. Eres un gran entrevistador, Daniel. Estàs traguent-me tots els detalls. Jo dirigis... Perquè tot té un per què. Sí, jo em dirigis que a la gent que creu en l'eternitat almenys una vegada. I a la gent que mira les estreles i veu porpra i veu àngels. Uh, és una manera d'adreçar-me a aquella part de les persones que a vegades amaguem, que tenim un poc oculta, que no volem mostrar als altres perquè quasi sempre davant de la gent ens mostrem com una imatge que fabriquem però mm. després estem els nosaltres de veritat i és a aquesta part amagada la que es dirigeixen els contes aixa part viatgera de cadascú de nosaltres sí, a la part, a la part més, més íntima sí Eh, parlem, aquest és el teu últim llibre i tu sos tu, eh, tens una llarga trajectòria eh, tu eres decimat de la Vall Digna eh, llicenciada en Geografia i Història i, clar, la pregunta és la primera vegada mm, per què vas fer el, el teu primer, publicar el teu primer llibre eh, va vindre per un context social eh, era una qüestió més íntima per casualitat no, el primer llibre, que més, em vaig, estic molt contenta d'haver-me atrevit, me'l va encomanar l'Ajuntament de Gandia, la regidoria de la dona, que em va demanar que buscara referents de dones uh, de, de Gandia que hagueren tingut una importància importància en el sentit de social, sí. sobretot, i, per a rescatar aquests referents que les dones necessitem i no tenim, perquè la història sempre ens l'ha deixat en un segon pla. I va ser el llibre, es deia Bellut, Retras de dones de Gandia, i vaig entrevistar un seguit de dones fantàstiques, i va ser una experiència molt bona. I ahir em vaig atrevir a, a fer ja ficció, després d'aquest llibre ja vaig començar en la ficció. I, clar, eh, per què novel·la juvenil? Eh, en aquest sentit, eh, per què? Jo no ho enfocava tant com a novel·la juvenil, jo ho enfocava com a novel·la fantàstica, perquè jo sóc una persona molt fantàstica. <laughs> sí, sóc una persona molt inconformista, molt, molt incòmoda en esta societat, que la veig molt grisa i molt avorrida per a mi, ah. i jo necessité desenvolupar mons paral·lels alternatius per a anar jo, ja el dic, construint històries que a mi em permeten viure tot allò que la realitat no m'oferís. Mm -hmm. i vaig començar a fer novel·la fantàstica. Qui llegit la novel·la fantàstica, sobretot, és adolescents, però si és novel·la les pot llegir un adult i, i de fet, els han comprat moltíssims adults i els han agradat. Vull dir. Mm -hmm. I alguna vegada eh, t'has plantejat, eh, en la teva trajectòria, en la teva experiència, si en aquell moment havera, no haver acceptat, si en aquell moment haver fet un altre camí. Això t'ho planteges? Sí, perquè jo vaig entendre que va ser una, una, alter, una, una decisió complicada perquè en aquell moment jo estava preparant una oposició. Si preparava l'oposició, no escrivia el llibre. I vaig, triar, I vaig triar el llibre, vaig triar la solució, possiblement menys racional i sí. menys convenient, perquè així no estic, encara no tinc un treball. <laughs> Però la literatura m'omplia més. Era la meva vocació i vaig dir només hi ha una vida i jo vull escriure. I així n'estic. Ah. Em va com em va. I recordes, Isabel, el primer moment que vas veure el, el teu primer llibre publicat, editat físicament, en paper, en les teves mans, com va ser això? ese moment, ho recordes? És un moment de molta emoció i també és perquè és un llibre que era estat és llibre de Gandia que tenia una fotografia de dones, de dones de principis de segle, molt bonica i, i va ser com rescatar de, de, no, del passat i de la boira, de, del desconeixement aquelles dones i haver-ho fet jo, saps? I em va donar també una sensació de satisfacció molt bonica, no? De, de, dir, això no és per a mi, això és per als altres també, no? Sí. Jo sóc una persona molt de treballar en, amb altra gent, de fer equip, per això, si és un llibre o, no, o si treballant amb músics. Mm. Sempre busco col·laboracions, perquè crec que les coses són més boniques quan les compartim amb els altres. Ah. Escolta'm una cosa, i aquesta és aquesta relació amb la música que, que tant de goig t'ha donat, eh, per què no composar? no? No te plantejes? No, esa és es la gran carència de la meva vida. No sé, no sé música. No en ah. sé, no en sé. Però he intentat inculcar-ne a les meues filles. Una filla meva, per exemple, toca el piano. Ah, perfecte. Algo n'hi ha, no? Algo no?, en casa. Jo ho intento, ho intento. Jo ja no he arribat, però ho intento. El que faig és cantar en el cor, eh? Ajà. És la manera de compensar la carència. Que Omplir el buit. Música, música, sí. De, de, de. doncs bé. Es cremen en aquest dubte de si hi haurà una segona fase de I tu sos tu amb més peces musicals, perquè el que dèiem, eh, n'hi ha molt bona producció, eh, molt, molt bon treball musical en la nostra, sí. com en la nostra llengua, eh, molt bons artistes, eh, professionals de la música, i, i que són peces, cadascuna d'elles provoquen uns sentiments i cada provocació de sentiment té un relat, no?, en potència. Sí, i ens fa viure, sentir intensament és important, a través dels llibres, a través de la música, la vida és per sentir-la, no? Sí. Doncs jo continuaré sentint-la a través de les contes. Una cosa ja per acabar, Isabel Canet, eh, i tu sos tu, per què hem de llegir aquest llibre? Perquè jo crec que es divertiran llegint-lo, Anem a veure, divertiran en el, en el sentit d'un entreteniment creatiu, constructiu, que els agradarà i que els ajudarà sobretot a veure el món en uns altres ulls. No divertiran en sentit d'alegria perquè els contes no sempre són alegres. La veritat és que es plantegen temes molt seriosos. Però jo crec que, que els agradarà llegir i els agradarà passar per aquesta mirada meva de la música per a plantejar-se com vivim, com són les nostres relacions i com les hem de millorar pues ens hem d'atrevir a llegir i tu sos tu eh, per a divertir-nos però per a també obrir els ulls i, i no oblidar aquesta realitat eh, tan oscura de vegades que, que ens envolta. Isabel Canet, eh, un plaer compartir amb tu aquest temps així en Ambra Llibres i tu sos tu en aquest raconet eh, rodejats de, de, bona, de bona lletra i no res, i tu sos tu en Ambra Llibres. Moltes gràcies i a seguir. Ah, sí. compartit amb nosaltres. <laughs> Moltes gràcies a tu, Daniel. Posem el punt i final. I tu sos tu, d'Isabel Canet Ferrer. Volíem quedar amb ella, ho hem fet així en Ambra Llibres, per a compartir el que és el contingut, les emocions i el treball que ha suposat aquest darrer llibre. Per la nostra part, no res més. Eh, desitgem que els pocs dies siguem feliços i si tenen ganes de més, ja saben, així, en el test de magasin, a Telesafor. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, bon dia a tots i a totes. jo sóc Lola, estic així a la Biblioteca Infantil de Gandia. Me n'he vingut a la part dels més xicotius a la biblioteca perquè vos vull contar una nova adquisició, un nou material que entra a formar part de les col·leccions de la biblioteca. Mireu, eh, les biblioteques són llocs que estan fets per a totes les persones, sense cap distinció, ni de color, ni d'intel·ligència, ni de sexe, perquè els llibres, a més a més, no ho distingeixen. Aleshores, no tots els xiquets, no totes les persones són iguals, no tots tenen el mateix camí en l'aprenentatge, i gràcies a una persona, al més valuós que tenen les biblioteques, que són els seus usuaris, hem descobert este material que tenim ací a la taula. Mireu, de fa temps a la biblioteca teníem llibres de l'editorial Calandraca, estan fets per una associació que s'anomena Vata, que treballa per a xiquets en autisme o en espectre d'autisme. Estos llibres estan molt bé perquè treballen per pictogrames, però esta usuària es va comentar que hi havia un material superinteressant i el que hem fet és comprar-lo. Comprar-lo per a que totes aquelles persones que tinguin aquesta necessitat o vulguin utilitzar-lo puguen vindre. Mireu, són unes les caixes són una col·lecció, uns són Anna i altres són David, que fan coses quotidianes. Van al mercat, van a l'escola, van a nadar, van al poble... I el peculiar d'aquesta col·lecció és que treballen els pictogrames, és a dir, que fàcil és treballar amb dibuix paraula, paraula dibuix, per a aquells xiquets que es costa un poquit més l'aprenentatge. És un dibuix superfàcil, així està la il·lustració gran i així estan els pictogrames. Però a part del llibre, aquestes caixes porten unes fitxes soltes, mireu, que són aquestes, per a que vosaltres pugueu jugar amb els xiquets i fer-los entendre aquelles situacions que vosaltres que convenients. I a més a més, també du unes imatges del conte. Mireu, nosaltres ens hem adreçat als centres de Gandia, que treballen amb xiquets d'aquestes característiques, ens hem, eh, ens, hem parlat també amb molts professors, per a que diguin als familiars que aquests materials estan a la biblioteca, perquè volem que tots els xiquets puguen utilitzar-los i puguen ser uns bons lectors, perquè eixe és l'objectiu d'estos llibres. Moltíssimes gràcies i recordeu, les biblioteques són inquietes. Estem sempre intentant innovar, crear i estem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la biblioteca. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. En el test de Magazine de les Afore, ens agrada cuidar la nostra imatge, ens agrada vestir bé, per això confiem plenament en el grup Dimendi. Ja saps, en el carrer major trobaràs eh, Dimendi i TN5. En Dimendi, per exemple, per a elles es pot trobar línia de vestir jove per als teus esdeveniments i els moments especials. Així trobaràs tot el que busques i, sobretot el que més t'afavorís I també així en Dimendi per a ells trobem les millors marques com és Gués o Marciano en exclusiva. Però en Dimendi no només troba per a ells, també per a nosaltres els homes. I nosaltres també així en el grup Dimendi trobem la millor qualitat i els millors dissenys. Per exemple, per a aquests moments tan especials podem trobar així els millors de les millors marques. Per exemple, Antoni Morato i Dorego i Novoa. I per a fer la compra més fàcil, així en el grup d'Imendi, al carrer Major, quan fas la teua compra, eh, exigis el teu tíquet, te'l donaran el tíquet per a que tisca gratis l'aparcament en els parcs subterranis de Serpis i Prado. Així si és que no tens excusa per no acudir a Grupo Dimendi. Així si trobaràs el que busques, la millor qualitat i tot amb un assessorament professional Grupo de Mendi, el carrer major Dimendi i TN5.